A Badalona, com a tants altres llocs de Catalunya, fa anys que vivim l'oblit i la desigualtat, però també la resistència. Passat moltes etapes en què el suport i l'organització entre nosaltres, entre veïnes, ens ha fet avançar. Va ser això que ens va fer guanyar l'alcaldia, la força de la gent plantant cara a l'extrema dreta i al racisme, la il·lusió i el projecte compartit d'una ciutat en futur, perquè sense la lluita no s'aconsegueixen els drets. La meva història no és només meva, és la de milers i milers de persones que viuen a Catalunya i que no arriben a final de mes. Ara mateix vivim múltiples crisis. La crisi climàtica, una crisi sanitària ocasionada per la pandèmia de la Covid-19, una brutal crisi econòmica d'atur i tancament de negocis i una gravíssima crisi democràtica amb més de 2.800 persones represaliades per haver defensat els drets polítics, socials i civils d'aquest país. Els serveis públics, que han patit tants anys de retallades, ara sostenen la nostra vida sense recursos, només amb l'esforç de les treballadores. Cada dia hi ha gent que es queda sense casa, sense feina, sense llum o sense aigua. I mentrestant, els bancs sense tornar al rescat, els fons voltors robant-nos el sostre i les grans multinacionals fent-se d'or. I davant d'aquesta situació, el que trobem és desconcert, desorientació i les baralles estèrils dels qui governen actualment. Un autèntic bloqueig polític, mentre cada dia milers de persones se la juguen i posen el cos per garantir el nostre dret a existir. I si la política la fem així? Com aquesta gent que mou el país, que ens salva la vida. I si d'aquesta situació i aquest present incert emprenem el repte de jugar-nos-la? I si un món millor és possible? Una altra manera de fer política és possible. Tenim el compromís i la necessitat de construir un futur millor i un món millor. Tenim l'exemple i la força de l'1 d'octubre, el 3 d'octubre, de les que aturen desnonaments i s'organitzen amb el moviment de l'habitatge, de les que defensen el territori davant dels especuladors o planten cara a qui vol empresonar les nostres companyes. Un país per la majoria és possible. És un honor fer aquest pas endavant de Badalona al Parlament. Jo estic preparada. Nosaltres estem preparades per iniciar un nou cicle. Preparades per guanyar.